Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La Federació de Falles de Gandia expulsa a la comissió de l'Escola Pia. Intent d'agressió que protagonitzava un individu assaltat en Tavernes contra Josep Llàcer. El que mai havia passat abans en les falles de Gandia va passar a nit. L'Assemblea de la Federació de Falles va ratificar per 11 vots la decisió de la comissió disciplinària que proposava expulsar a la falla Escola Pia, al seu president, Jesús Chabeli, i el seu secretari, Miguel Pérez, durant 2 anys com a membres de la federació. Recordem que aquesta sanció ve motivada perquè la comissió va crear una nova associació amb un altre nom i altre CIF a esquena de la resta de les falles de Gandia. El president de la Federació de Falles de Gandia, Telmo Gadea, explicava que es tracta d'una situació insòlita, ja que és la primera vegada que se sanciona a una comissió una situació que qualifica de poc agradable. Per la seva part, des de la falla Escola Pia, han emès un comunicat en el qual de moment declinen fer declaracions, ja que han portat aquesta decisió davant els tribunals. En aquest comunicat, la falla Escola Pia opinen que l'acord no s'ajusta a dret i és lesiu per als interessos d'aquesta entitat que porta 40 anys plantant falla i, per extensió, als seus 80 associats. I afegeixen, fins que la justícia no es pronuncie, nosaltres continuarem treballant per les falles i per Gandia. Sobre aquest comunicat s'ha pronunciat també Telmo Gadea, que assegura que vol ser molt respectuós, però que en aquests moments l'única cosa que poden fer és fer efectiva la decisió de l'Assemblea. Lamentablement, ens hem de referir a un intent d'agressió que protagonitzava un individu assaltat a Tavernes de la Valldigna, que increpava membres de la Corporació Municipal i, de manera especial, al regidor nacionalista Josep Llàcer. Els fets es produïen a l'eixida d'un acte a la Casa de Cultura, moment en què esta persona preguntava de males formes a aquestes autoritats, que caminaven tranquil·lament pel carrer sense protecció, quin era el seu parer referent a l'amnistia, que presumiblement ha negociat ja Pedro Sánchez com una part de l'acord per a continuar com a president del govern. Després de no respondre als intents de provocació, segons relata el mateix Josep Llàcer, este individu va intentar abalançar-se sobre el tinent d'alcalde de Compromís, al qual tenia localitzat per la seva vinculació política a la ideologia nacionalista. Per sort, esta persona era repel·lida per altres dos regidors que es van adonar que intentava pegar a Llàcer. Este intent d'agressió era denunciat davant de la Guàrdia Civil. Culpable. El jurat popular no ha tingut dubtes a l'hora de declarar comprovat que l'únic encausat per el crimen de Kentucky, a la platja de Gandia, va ser l'autor de 5 trets a un home i l'agressió al cap amb una barra de ferro que finalment van posar fi a la seva vida. Recordem que els fets es juzgaven la setmana passada en l'Audiència Provincial i ara serà el magistrat el que establirà la qualificació jurídica del delicte i la pena que se li imposa. El jurat popular ha tingut en compte diversos indicis a l'hora de realitzar el seu dictamen, entre ells una ferida que presentava l'encausat o la seva precipitada fugida a Lituània, el seu país d'origen, coincidint amb els fets. No obstant això, el jurat no entra a referir-se al mòbil del crim, on s'apuntava la possibilitat d'una relació sentimental entre la dona de la víctima i la persona que es juzgava, ja que es considera que penalment no és rellevant. A més de la pena de presó, també es demana una condemna per tinença il·lícita d'armes. L'estabilitat va camí de ser la norma en el mercat laboral de la Safor. Esta és la conclusió que extrau el secretari general comarcal d'UGT, Raül Roselló, sobre les dades de l'atur de setembre. El Servef ha registrat 10.988 persones aturades a la Safor, 88 més que en agost, la qual cosa es tradueix en un increment mensual del 0,81%. Segons Roselló, tot i el canvi estacional, s'ha continuat creant ocupació. Si atenem a les xifres detallades per municipis, s'han registrat
5.496 persones parades a Gandia, 16 més que a l'agost. En el cas d'Oliva, la xifra és de 1.647 aturats, 6 menys que en el mes passat. Una disminució que també s'ha produït a Tavernes de la Valldigna. En este cas, són 948 les persones desocupades, 14 menys que a l'agost. Tal com assenyala el secretari comarcal, el mercat laboral s'ha comportat de manera favorable, però com a aspecte negatiu destaca la falta d'oportunitats laborals per a les persones sense activitat anterior, una situació que es dona majoritàriament en joves que tracten d'incorporar-se al món laboral. En este sector, l'atur només ha baixat el 0,78%, molt lluny del descens general del 12,60%. Des d'UGT qualifiquen esta situació de molt preocupant i reclamen al nou govern de la Generalitat que agilitzi el diàleg social i busque urgentment prendre mesures des del consens. Àngels Gregori assegura que no li haurà agradat mai prendre la decisió, però ho ha fet. Ha dimitit com a directora de la Fundació Francisco Brines en estar en desacord amb la manera de treballar de la secretària Rosa Mascarell. En concret, la poeta d'Oliva assenyala que ja va avisar la patronal de la Fundació el 21 d'agost els motius de la decisió, però, com afegís, sense entrar directament en les irregularitats comeses per part de la secretària ni en els maltractes que van rebre en els darrers mesos, ni a la censura als artistes i als amics del poeta, ni en els boicots a tots els actes programats, els intents de cancel·lació dels esdeveniments, ni tampoc en aspectes relatius als premis literaris. La poeta ha dimitit, junt a altres dos treballadors, Ferran Todolí i Víctor Alberca. Consideren que una entitat que rep subvencions públiques no pot funcionar de la manera que defen i aplica la secretària de la Fundació. Va ser el propi Francisco Brines, Premi Cervantes, qui va deixar clar el seu desig que Àngels Gregori fora directora executiva de la Fundació que volia posar en marxa amb el seu nom. I Gregori va accedir al càrrec en juny del 2021. Ara dimitix davant les pràctiques de la secretària que, com assegura, durant massa temps s'ha dedicat a cometre irregularitats de diferents tipus, algunes altament delicades. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Contundent triomf internacional del Boxafor Club a la Copa del Món celebrada este cap de setmana en la localitat italiana de Gesolo. El recent medallista europeu Borja Moreno es va alçar com a doble campió de la Copa del Món en les modalitats de Kick Light i Light Contact, confirmant així estar a un alt nivell de competició. Per la seva banda, Laura Starlik es va alçar com a campiona de la Copa del Món Senior en la modalitat de Kick Light i també medallista de bronze en la Copa del Món en la modalitat de Light Contact. I també la més jove de l'expedició del Boxafor Club, Andrea Martínez, aconseguia la medalla de plata en la modalitat de Kick Light, encara que en un pes superior a l'habitual, després de dos eliminatòries en què va aconseguir un fora de combat als primers 20 segons que la van portar a una final espanyola front a la representant de Castella-La Mancha. Així pues, estos resultats del Boxafor Club els imposen a nivell internacional, sent estos uns resultats molt importants per a Laura Starlik de cara a la preselecció per a l'equip nacional sènior que tindrà lloc el proper dissabte 7 d'octubre a Guadalajara i que la pot incloure a la llista de convocats per al campionat del món sènior que celebrarà en novembre a Albufeira, en Portugal. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Pero tú no trabajabas en eso, ¿no? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent.
CaixaOndinyent ha patrocinat este informatiu.